dispte 15 de junio a las 12 horas el Salón de Plens del Ayuntamiento de Torrent va a acoger la constitución de la Segua Corporación Municipal para la legislatura 2019-2023. Un ple extraordinari per a la presa de possessió de Jesús Ros novament com a alcalde de Torrent, que torna a repetir càrrec després de les votacions en què tots els grups polítics han donat el suport necessari per a dur-lo a terme. Un PSPB PSOE Torrent que estigui la llista més votada el passat 26 de maig en 11 regidors i que tindrà un govern en minoria per als pròxims quatre anys després que les negociacions no hi hagin arribat a cap pacte entre els membres de les distintes corporacions polítiques. En l'acte també han tomat possessió tots els regidors del pròxim govern torrentí. Ross ha començat el seu discurs recordant els inicis de la democràcia i donant les gràcies a tots els seus regidors, així com als regidors contraris que han facilitat la seva investidura. En un espai no com este, encetava una etapa important, encetava una etapa que canviava la vida dels pobles, encetava una etapa de participació, d'il·lusió, on la gent s'hi agarrava perquè volia fer coses i volia que canviara, fa 40 anys encetàrem l'etapa democràtica dels ajuntaments. Fa 40 anys ficàrem, encetàrem aquell camí que ha conduït al torrent que avui tenim. Ha recordat tenir en compte sempre la ciutat i la ciutadania perquè són els més importants els que han donat la seva paraula i confiança. Pues no, les coses són sempre iguals. La política, la vida, l'acompanyament de la gent, el que la gent ens demana, la solució dels problemes, el pensar en torrent, el defensar el nostre, les nostres tradicions per damunt de tot, el nostre. Però també us vaig a dir una cosa que m'ho dona l'experiència. El nostre i el que defensem no és exclusivament allò que jo pense. El nostre i el que defensem és el que pensa la gran majoria, el de tots. Des de l'oposició, Amparo Folgado, Partit Popular Torrent, ha recordat un per un tots els membres de la seva corporació, així com la tasca que els pròxims quatre anys des del Partit Popular duran a terme per tal de donar resposta al veïnat. Es presentarem a les eleccions en un projecte clar i real, sorgir de les propostes dels nostres veïns, de les seues propostes, de les seues iniciatives i de les seues queixes, també. I així anarem fent-ho i ho arreplegàrem al cap dels quatre anys i en les diferents reunions i encontres que tinguem amb veïns. De les seues propostes i de les seues demandes, el grup popular treballarà i farà tot el que tingui que fer per aconseguir-ho. Nosaltres volem que se treballi per la gent, volem que se treballi per tots, per els barris, que no siguin només obres faraòniques, que no siguin polítiques de taulell. Creguem, perquè els veïns ens ho demanaren, que és important que baixi la contribució, que baixin els impostos, que se torni a implantar la subvenció recicla. Lluitarem, perquè així ens ho demanaren els veïns, perquè les queixes i les propostes siguin escoltades, perquè no se'n troben tancades Un ple molt transversal, ja que les imatges es van poder seguir en directe a través de les xarxes socials de l’Ajuntament de Torrent.